sense pietat. Saps què? Que ell no era un monstre. Ell era ton pare. I ara és un vell de veu inaudible i caminar vacilant. Però aquell i aquest, aquell mascle inclement, aquest ancià caduc, aquell i aquest, aquell i aquest són ell. Ell, el que et va esmicolar la vida sense pietat.